Vaig voler fer un poema a l'estil dels autors del realisme brut americà i aprofitant que un dia em van regalar un bolígraf, jo normalment escric amb ploma i fa 30 anys que dorm amb paper i ploma de vora el llit per si em ve un poema o per si em ve una paraula. Vaig escriure aquest poema que es diu Realisme brut i du una cita d'Alberto Caeiro que diu: perquè sofrir no és tenir falta de tinta. Està dividit en 3 parts, comença amb versos lliures i al final deriva cap als alexandrins. Realisme brut. Avui m'han regalat un boli pels serveis prestats i l'interès que he demostrat en ensenyar als al·lots aquesta nostra antiga, dura i calcigada llengua catalana. No és un boli molt bo, però és més car segur que el que jo emprava per corregir exercicis, posar notes o signar el full de faltes d'assistència. Jo no havia fet mai poemes amb un boli. Tampoc no havia pensat mai que potser caldria fer com Gambó i plegar cap a Etiòpia. Sóc un poeta menorquí que viu exiliat a la seva pròpia illa. Escric per no morir-me com Sàbato de soledat i també perquè és l'única manera que conec de sobreviure. Jo no crec, com deia Mallarmé, que la carn sigui trista, ai las, i no he llegit encara tots els llibres. Com Vladimir Holland en la profunda quietud cremant de campa escric entre la nit ardent de serrocassa. Sota un sol nocturn, la meva gran passió són les paraules. A voltes em despert per consagrar-ne alguna. Sempre dorm amb papers i un llapis vora el llit. Tenc amics que ja han mort i amics d'haver que estim. M'han assassinat a cops de desencants la infància. Tenc els ulls tan gastats de viure en els fulls d'altri. Tenc el cor tan cansat de viure vides d'altri que ara agafa el meu boli prof d'escriure uns versos que salvin aquest dia a punt ja d'expirar. He fet classe el millor que he pogut i he sabut. He jugat amb els fills, he estimat, he vist gent. He llegit Thomas Mann i m'ha semblat molt lent. M'hauria agradat molt poder viure a Tahití i conèixer Gauguin i estimar moltes dones de pits durs i brillants a la platja o al bosc. Habitar Hibahoa, Moreà, Papeete, veure els llocs purs i verds que va veure James Cook, sense el pes dels pecats que van dur els missioners o les lleis sepulcrals de l'administració. Ser estranger i ser salvatge i viure nu i en pau. Però, com va dir Espriu, jo també sóc covard i estima més amb un, etc. Em quedaré aquí a escriure entre parets de llibres i papers fins que la mort s'endugui amb el seu negre alè la darrera paraula.